vulgui. El joc misteriós. Una gran llegenda s'ha posat en moviment, revelant l'ésser i qui sóc en realitat. I un eco molt llunyà t'estimo i em du al teu costat. Meus brites despertot inundant de llum un altre món ple de goig. I què puc fer per la persona que m'estimo tant, que estimo tant? No hi ha cap somni tan impossible que no es pugui fer. Rere cegues i penso que l'amor ho salva tot, ho salva tot. Orament cap a l'infinit. Això encara és pitjor del que m'imaginava. Ràbia sagrada! Foc! Finalment es va descobrir que en Genro, el cap dels bandits, era en Tazuki, el 5è guardià de les 7 constel·lacions de Suzaku. Mentre la recerca continuava, la Miyaka va contraure la malaltia incurable de Shikonki, que li va provocar una terrible agonia que havia d'acabar amb la mort. Ara ja només podeu fer una cosa per ella. Creieu-me, l'heu de matar immediatament. Amb els meus poders jo la podré despertar de seguida i viurà amb una salut més bona que la d'ara. De veritat esperes que fem això? Escolteu, a mi em sembla bé. Sisplau. Sisplau, podeu sortir tots de l'habitació? Què? Jo mateix la mataré. Hotohori, perdona'm que et carregui amb tanta responsabilitat. L'estimat de la Miyaka, en Hotohori, va desenvainar l'espasa i es va preparar per matar-la. La dolorosa batalla. Quan en Tamahome va saber que la sacerdotessa de Suzaku estava malalta, amb l'amor que li tenia, va voler fugir del palau del país de Kuto on estava empresonat. Ja vinc, Miyaka! Si pogués arribar fins a ella, segur que hi ha d'haver alguna manera de salvar-la. Tamahome! Veig que vols fugir per tornar amb la Miyaka, oi que sí? No em puc quedar aquí, haig de fer alguna cosa. Segur que pateix molt i necessita ajuda. Tornaré aviat. Sisplau, deixa'm-hi anar. No, no te'n pots anar. Tu aquí ets un hostatge, vés a saber el que et faran si ho descobreixen. Sisplau, deixa'm anar, Yui! Oh, Tamahome! Ja m'ho pensava, que voldria fer alguna cosa així. Nakago! Em sembla que no tenies cap intenció de mantenir la teva promesa quan et vas oferir com a intercanvi. És a dir, que m'hauré d'assegurar que entenguis què vol dir ser un hostatge. Porteu-lo. Miyaka! Hotohori. Què passa? Em sap molt de greu, perdona'm. No puc, no sóc prou fort jo per matar-te d'aquesta manera. Hotohori, no. Ho has de fer. Pensa que és pel meu bé. Torna-ho a provar. Però que no ho entens, Miyaka. De debò et penses que podria arribar a matar la persona que més estimo d'aquest món, jo? Hotohori, plores. Ja sé que pateixes, però mira d'entendre-ho. Què és tot aquest drama? Tu ho entens, tot això? Ostres, que estan junts aquests dos o què?
Me'n torno a demanar ajuda un altre cop a Mioyan. I Miaka, sisplau. Molt bé. Aleshores t'esperaré. Veig que has tornat. Sisplau, vingui amb nosaltres i salvi la vida de la Miaka. Li suplico de genolls, sisplau. Jo també li suplico. Sense un metge no ens en podrem sortir. L'única opció que ens queda és l'acció de la Xoca, però no tenim prou força per fer-ho. Què has dit? Què en saps tu de la Xoca? No pot ser. Bé, doncs sí, en aquest moment la Miaka és a casa de la senyoreta Xoca. No, és impossible! La Xoca... La Xoca va agafar la malaltia fa un any i es va morir. Quina noia més meravellosa. Fins i tot en l'agonia, la seva força vital és extraordinària. Però li ha arribat l'hora i jo mateixa la mataré. Sí. Què vols dir, doncs? Que la Xoca és morta? Que es va morir de la malaltia de Shikonki? Això mateix. Per desgràcia, en aquell moment jo era metge. Però, si és veritat, qui és aquella dona que ara és amb la Miaka? Déu meu, i hem de tornar de seguida. La Miaka podria estar en perill. Anem! La Xoca. Impossible. Xocolata! T'equivoques, jo no sóc xocolata, t'ho asseguro. Doncs patates fregides. Aquesta noia dorm de debò o ho fa veure? Senyoreta Xoca. Ja sé que ho fa amb bona intenció, però no em pot matar. Li he promès a en Hotohori que l'esperaria. Estàs desperta. Ja sé que seria més senzill morir-me i deixar que vostè em despertés, però haig de ser forta. En aquest moment, al país de Kuto, hi ha dues persones que vull que tornin amb mi. Una és el noi que estimo i vull passar-hi la vida. L'altra és la meva millor amiga. La conec des que eren petites i ara està ferida per culpa meva i l'he d'ajudar. Estic malalta i pateixo, però això no és res per mi quan penso en ells. Segur que ells encara han hagut de patir més, i tot per culpa meva. Per això he de resistir. Em necessiten i he de ser prou forta per poder-los tornar a veure, que no ho entenc. Ja li he explicat que tot això és molt necessari. Ha d'entendre què els hi passa als que intenten fugir. Per això li fem això, perquè no se n'oblidi i perquè l'ajudi a pensar-s'ho dues vegades abans de tornar-ho a provar. I ara, jura-li a la sacerdotessa Yui que mai més tornaràs a anomenar la sacerdotessa de Suzaku. No! Tamahome! Prou, que el matareu! Deixeu-lo estar! S'ha desmaiat. Deslligeu-lo. Tamahome! Ho tens clar ara, Tamahome? No tornaràs a trepitjar mai més el país de Conan i no tornaràs a veure mai més la sacerdotessa de Suzaku. Només viuràs per la sacerdotessa Yui. No te n'oblidis d'això. Miaka. Tamahome! Tamahome! Qui
Quin malson, he somiat que aquell xicot ros del país de Kuto fregia en Tamahome amb crostons de pa i se'l menjava per sopar. Això seria un àpat molt abundós, segur que en quedarien moltes deixalles. I ara que hi penso, ostres, jo també tinc gana. Senyoreta Shoka, on és? Senyoreta Shoka? No t'acostis, Miyaka, sisplau. Si no, jo no sé què... Però què ha passat? Què coi són tots aquests morts? En aquest poble hi ha una atmosfera molt estranya i molt fosca. Vigileu. Deixeu-me! Vinga, quiets, que teniu ganes que us socarrim una mica. Tazuki, no ho facis, no facis servir el foc. Doncs així que faig. Són molts més que nosaltres, que no ho veus? Senyor Hotohori, correu, deixeu-me'ls a mi. Vinga, aneu. No, que són molts. La Miyaka us necessita, aneu. Ei, espera't, carallot, que vinc amb tu! Ostres, qui és aquest? Però què passa? Senyoreta Shoka? Sisplau, on és? Surti! Miyaka, de pressa, aparta't d'aquesta dona, corre! Hotohori! La senyoreta Shoka es va morir fa més d'un any. Què? Qui ho troba suqueda ara és meva i me la menjaré. Li xuclaré el moll dels ossos. Ei, sisplau, no em xucli els ossos. Si se'n menja es trobarà malament. No tinc gaire bon gust, ja sóc massa gran i no sóc gens tendra i ja em van treure les amígdales i tot. Potser podem quedar un altre dia per dinar. Silenci! Si li fas mal et juro que et destruiré, vella sanguinària. Espereu! Tazuki, Noriko, al final heu arribat. Però qui heu portat amb vosaltres? No se sap d'on ha sortit, majestat. Jan. Jan? És ell! És el senyor Mioyan! No pot ser! Aquell vell parracós és aquest home tan jove? Shoka, ets tu qui escampa la malaltia per tot el poble? T'has tornat un monstre que s'alimenta de carn i ànimes humanes. Ei, tu! Mira! Qui són aquests? Es pot saber per què no paren de seguir-nos? No ho sé, són espantosos. Em penso que són totes les persones que la Shoka ha retornat a la vida. Pot semblar que són vives, però només són cadàvers que ella controla completament. Qui els controla, els cadàvers? Ho veus com els hauria d'haver rostit amb el ventall llançaflames? Ho veus? No anava tan desencaminat! És veritat, oi, Shoka? Per què? No hi tens cap dret a parlar-me d'aquesta manera. Fa un any, quan jo tenia la malaltia i ja m'estava a punt de morir, et vaig esperar perquè m'ajudessis, però no vas venir. En el fons del cor em creia que vindries. El dolor era horrorós. Però vaig resistir per poder-te tornar a veure. I tu no venies. S'estimaven. I què, doncs? Encara et penses que tens dret a preguntar-me res. Primer mataré aquesta noia i després et mataré a tu, Mioyan. Tazuki! Sí! Ah! Quiet! No et penso deixar que la matis! Miyaka, és un dimoni. L'hem de destruir. No, la senyoreta Shoka no és cap dimoni. Va tornar per veure, oi? Per veure el senyor Mioyan. Ell és el seu autèntic amor. Va ser molt dolorós haver de morir sense tenir-lo al costat, però ell no hi va poder fer res. I va tornar per ell.
Pel senyor Mioyan. Jo ho entenc, això. Tenia el cor trencat perquè el seu amor no era al seu costat. Però a ell també se li va trencar el cor. No es pot castigar la persona que estimes només perquè estàs trist. Miaka, com saps que... Oh, Senyoreta Ashoka! És veritat, Ian. Jo t'esperava a tu, però no vaig durar tant. I ara que ets aquí... Sisplau, ajuda'm. Sisplau, ajuda'm, Ian. Sisplau, no ho facis, Ashoka! Ian, sisplau, el teu poder és l'únic que pot destruir el mal de Shikonki. Si no ho fas, la mataré, creu-me. Ashoka, ets tu. Auxili! És el Shikonki. Maleïda siguis. Què és, que t'ha posseït el diable? Sisplau, perdona'm. El diable em va posseir fàcilment amb l'ajuda del meu dolor i d'una buidor que ni tan sols amb la mort es podia acabar. Vinga, va, que destruirem aquest monstre! Ian, si em mates de seguida, el dimoni de Shikonki desapareixerà. Si em mates, la maledicció diabòlica es trencarà d'una vegada i els habitants del poble també se salvaran. Destrueix-me, vinga, va, sisplau, Ian, sisplau! Miaka, moltes gràcies. Ara ja ha passat tot, creu-me. Aviat et curaràs. Et trobaràs amb els que estimes i gaudiràs de la vida. A reveure. Quin gran poder, senador! Diable, desapareix! Senyoreta Ashoka! Com t'he enyorat. T'he enyorat moltíssim. Adéu, Ian. La casa només era una al·lucinació. Els habitants del poble han tornat a la vida. La maledicció diabòlica s'ha trencat. Ara la Miaka es recuperarà. Entre ells hi havia moltes persones innocents. Sort que no els has cremat a tots, Tezuki. Miaka, com estàs? Com te trobes? Miaka! Sisplau, cura-la. Es curarà, però ha passat massa estona a prop del diable. Noto una escalfor. Ostres, això és un senyal de Suzaku! Jo diria que ja es troba més bé. I tu qui ets? Jo sóc el guerrer conegut amb el nom de Mitsukake. Mitsukake? Així el conjur que ha mort el diable i ha curat la Miaka és de Suzaku. És el poder, senador. Senyoreta Ashoka. És per això que em vaig fer metge. Volia ajudar les persones amb els meus poders sanadors. I llavors la Ashoka va agafar una febre terrible. Ian! M'havien avisat d'un poble llunyà perquè anés a curar una persona. No vaig poder tornar a temps. Ashoka! Ashoka! La persona que més hauria volgut salvar va ser la que no vaig poder curar. Com puc pensar que sóc un bon metge? A l'hora de la veritat, el meu poder va ser inútil.
I per això li va girar l'esquena a tothom. Però aquesta vegada l'has pogut salvar. Què dius? Sí, és clar, que no ho veus. L'has salvat. La senyoreta Ashoka té pau ara. Ha pogut morir als teus braços. I ha sigut gràcies a la senyoreta Ashoka que hem trobat el 6è guardià de les 7 constel·lacions de Suzaku. No em rendiré, senyoreta Ashoka. No, senyora. Mentre Mitsukake abraçava la seva estimada, la sacerdotessa de Suzaku mirava aquella cara, plena de pau, i va fer un vot solemne. Això era quan es feia de nit. Juro que aconseguiré tornar en Tamahome i la Yui sants i estalvis. Només ens falta trobar un guerrer de Suzaku. Vaig cridar el teu nom llavors, va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar, vaig saber gairebé a l'instant que era jo l'escollida